Prop de 70 empreses han passat per la incubadora d'impressió 3D del Consorci de la Zona Franca de Barcelona des que es va crear fa 2 anys. Una iniciativa que ha impulsat la fabricació de nous productes i la creació de llocs de treball. Un exemple d'èxit és la companyia Odyssey Music, que ha inventat i comercialitzat un tipus de saxo que ja s'està venent en més de 50 països. Sona com un saxofon, però no sembla un saxofon. És el Travel Sax, un instrument fet amb impressió 3D que incorpora les noves tecnologies i conserva les característiques musicals. És ideal per transportar-lo. S'hi poden connectar auriculars. A més, es pot triar el so de 70 instruments precarregats. La incubadora d'empreses d'impressió 3D, impulsada pel Consorci de la Zona Franca de Barcelona, ha sigut decisiva perquè aquest projecte tiri endavant. Poder tindre accés a tota la tecnologia que tenen aquí és impressionant. O sigui, poder fer testejar amb diferents tecnologies i veure quina s'adapta millor tot en un mateix lloc és molt interessant per a algú que està desenvolupant un projecte nou. Els ajudem a consolidar la seva idea, a convertir-la en alguna cosa que es pugui comercialitzar, que vol dir que alguna cosa que sigui útil. El resultat d'això quin és? El resultat d'això són llocs de treball que s'aporten al conjunt de la societat. És una eina que a dia d'avui està a més de 50 països, tenim més de 1.100 clients per tot el món i seguim creixent. Una setantena d'empreses han passat per la incubadora d'impressió 3D des que es va inaugurar fa 2 anys. Una nova manera de fabricar que forma part de la indústria 4.0 i que el Consorci de la Zona Franca vol seguir impulsant amb el projecte D-Factory, en el qual estan treballant.